Bona vesprada. La plaça Major està de nou l'escenari de la trobada de Moixerangues. Els contem com va anar esta 17a edició i moltes altres notícies al nostre informatiu que comencem amb el sumari. De nou, el GMSI es converteix en epicentre de les Torres Humanes amb la 17a trobada de Moixerangues, que va ser tot un èxit. La colla castellera de Sant Pere i Sant Pau de Tarragona i els bordegassos de Vilanova han estat les colles convidades a la 17a edició de la trobada de Moixerangues que s'ha celebrat de nou a la nostra ciutat. Centenars de persones van participar en la 17a edició de la trobada de Moixerangues i Castells. Com és habitual, prop de les 7 de la vesprada van fer l'entrada a la plaça Major les 4 colles participants. Entre elles, com no, estaven les agrupacions locals, la Moixeranga i la Nova Moixeranga d'Algemesí, i les colles convidades que este any van ser, per un costat, els bordegassos de Vilanova i la Geltrú, una agrupació amb més de 40 anys d'història als Sant Castells. Per altre lloc, van visitar la ciutat d'Algemesí la colla castellera Sant Pere i Sant Pau de Tarragona, una agrupació que té els seus orígens a final dels anys 80. D'esta manera, a la plaça Major es va realitzar un espectacle on cada colla va mostrar una sèrie de figures més representatives. En el cas de les Moixerangues van mostrar les seues figures més emblemàtiques com l'Alta de Sis, la Tomasina o la Trobada. Pel que fa, les colles castelleres van fer una demostració de castells de diferents tipus d'una alçada màxima de 7 pisos. En acabar l'exhibició, les 4 colles van acomiadar esta trobada alçant una sèrie de pilars a l'uníson.